Deixa'm que t'ajudi. Només passa les primeres vegades. Després s'acaben acostumant. No suporto les seves mirades. Tu has d'aprendre d'una altra manera. 17, 18, 19, 20... Va, anem tirant. «24, 25, 26, 27... Ja me n'encarrego jo. Ens veiem a la principal. I ves ràpid, que el proper grup està a punt d'arribar.